falcons i jo i Carlos vam a donar una resposta. Què són els falcons? Els falcons són aus de presa de tamany mitjà que es troben per tot el món. Són les criatures més ràpides del planeta. Poden alcançar els 320 km per hora. Hi ha més de 40 espècies diferents de falcons, com el falcó pelegrí i el falcó negre. Quants anys poden viure? De 12 a 15 anys. Com és el falcó pelegrí? El falcó pelegrí té una longitud de 34 a 58 centímetres i d'ample amb les ales obertes de 80 a 120 centímetres. Els mascles pesen de 440 a 750 grams. Les femelles són més grans, pesen de 910 a 1.500. Tenen ales llargues i punxagudes de color negre blavós. Les parts inferiors són de color blanc amb fines bandes de color marró oscur o negre. La cua és llarga, la part superior del cap és de color negre, que contrasta amb el blanc del coll. Els peus són de color groc, el bec i les urpes són de color negre. El bec és molt afilat per a matar les seues preses. Tenen una increïble vista, veuen 2,6 vegades més que els humans. En quines zones del planeta hi ha falcons pelegrins? És la més extensa del món. Viuen en tot el planeta excepte en l'Antàrtida. Muntanyes molt altes i boscos tropicals. L'únic lloc on no n'hi ha cap és en Nova Zelanda. Els falcons del nord són migratoris. Com cacen? El falcó pelegrí s'alimenta d'aus de tamany mitjà, com coloms, colibris, grullits, etc. Algunes vegades cacen rates penades, ratolins de camp, conills i ardilles, també alguns insectes i reptils. El falcó pelegrí caça amb l'aurora i el capvespre. No necessiten un espai obert per a caçar. Busquen la seua presa des de l'aire gràcies a la seua poderosa vista i es llacen a per ella. El falcó la colpeja fins a matar-la. I l'esgarra abans de menjar-se-la. Com es reprodueixen? Els falcons es reprodueixen a partir del primer any de vida. Tenen la mateixa parella de tota la vida i sempre aniden al mateix lloc. On fan els nius? Fan els nius en les vores dels penya-segats i també en edificis alts o ponts, també en forats dels arbres. Quan sous posen? Posen de 1 a 5 ous de color blanc amb taques roges o marrons. Coven els ous de 29 a 33 dies, principalment la femella. Quan naixen els pollets, el falcó mascle caça i porta el menjar. La femella es queda al niu i alimenta els pollets. Quan abandonen el niu? Els pollets abandonen el niu 42 o 46 dies després d'eixir de l'ou. Hi ha falcons a les ciutats? Sí, perquè aniden als edificis alts. A la ciutat de València foren alliberats 6 falcons per a que anidaren i ajudaren a acabar amb la plaga de colomes i tórtoles. Es poden ensinistrar els falcons pelegrins? Els falcons pelegrins s'utilitzen en la cetreria des de fa més de 3.000 anys. La cetreria és una modalitat de caça on s'utilitzen aus per a caçar altres animals. El poeta de Gandia, Ausias March, va ser el falconer reial. Era el que buscava els millors falcons caçadors per al rei d'Aragó. També s'utilitzen als aeroports per espantar altres aus. A la Segona Guerra Mundial van ser utilitzats per a... Estem caient d'extinció? Les principals amenaces són l'ús de pesticides, col·leccionistes il·legals d'ous i pollets. Actualment no estem en perill d'extinció perquè ha aconseguit reproduir-se i viure tant al medi natural com a
com a les ciutats. Això ha sigut tot la nostra entrevista sobre els falcons peregrins. Esperem que els haya agradat. Aquí tenim el falcó cansat, el falcó volant i el falcó alimentant. I el falcó, bueno, en lo que cree que es un niño.